Objectiu de Desenvolupament Sostenible 15. Vida d'ecosistemes terrestres. Bon dia des de l'Hortoll. Veig que està ple de truana, aquesta espècie que tinc a sobre. Truana ens ve del francès troen i el nom llatí ligustrum pot ser que ens vingui de lligar perquè les seves branques podien tenir aquesta funció o perquè els romans ho havien associat en el territori de la Ligúria. Aquí, tot al meu voltant, i si vaig per aquí, tot això que hi ha aquí és exactament truana. El nom científic és ligustrum i és una planta invasiva a Catalunya. N'hi ha moltíssima, perquè s'ha fet servir per jardineria i això ha provocat que s'hagi acabat escampant per tot arreu i, per tant, hauríem d'eliminar-la perquè és una planta que, a més, creix molt i acaba tapant a les altres plantes autòctones i dificultant el seu creixement. En tot cas, cal dir que de les seves fulles se'n treia un colorant per tenyir els cabells i pels àrabs en treien la henna. És per això que aquesta planta, en àrab, es diu al-hinna, que va passar al castellà a l'enya. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!